nosaltres presentarem un escrit demanant el total de despeses de la celebració el 9 d'octubre, en octubre del 2012. El 24 de maig vam demanar el procés de matriculació, com havia estat el procés de matriculació en l'escola en Benetússer. El 14 de desembre del 2012 vam preguntar per el tema de l'arbre de Nadal, que avui és el dia de l'arbre, i suposa que l'Ajuntament haurà fet alguna referència al dia de l'arbre. I no ho haurà mesclat en la tala de l'arbre de Nadal. Però bé, vam demanar això. Hem demanat també el 10 de desembre del 2012 les diferents factures del Mesón La Barraca. Tenim almenys 5 o 6 factures i volem saber, les quantitats estan ahí, però volem saber què fa aquestes factures en el Mesón La Barraca. Volem saber-ho, no quedi cap responsabilitat, volem saber-ho. També volem saber, i ho vam fer el 5 de desembre del 2012, els treballs jurídics que se feren que costaren quasi 6.000 euros. Volem saber de què. Està així en l'alcaldia, una per 4.000 i l'altra per 2.000, o sigui, per 1.000 i pico, quasi 6.000 euros. I ho vam demanar el 5 de desembre del 2012. Vam demanar el 10 de desembre del 2012 un informe per part de l'Ajuntament de tota la gent que havien desnonat, els desahucios. Vam demanar un informe, a veure si l'Ajuntament sap quanta gent en Benetússer ha passat per aquest tràngol. Vam demanar el 10 de desembre del 2012 el tema també el cost econòmic de l'arbre de Nadal. Vam demanar el 14 de setembre del 2012 els deutes, que això ja feia temps que s'havia demanat, els deutes de la Generalitat amb l'Ajuntament de Benetússer, en programes com l'Encor, el PAMER, el Salari Jove, etc. Vam demanar el 31 de juliol del 2012 la relació de treball realitzada per l'empresa Alerto, en unes dates en concret i en què s'havien gastat aquestes quantitats. Em pareixia un poquet exagerat. Però vam demanar el 23 de novembre del 2011 les factures, que hi ha una relació de factures que estan així, de l'experimental, presentació de macrodisco mòbil, ayuda al projecte, coordinació de no sé què, les quantitats, per a que us feu una idea, les van demanar 3.304. Això està per registre d'entrada, ja t'he dit, el 23 de novembre del 2011. Vicente Quino, presentació al delante de traje de cristiano. O sigui, una sèrie de factures que volem saber per què estan així i en què s'han gastat. Pues claro, lo antes posible. Yo voy a hacer una pregunta al equipo de gobierno, especialmente a la señora Ley. Sí, anem a veure, bueno, si molestan... No, sí. Països cares. Anem a veure, és en relació a la falta d'informació de les factures que constantment els regidors estan fent a vostès. Jo no sé si se donen compte de que per a pagar els impostos que es paguen el seu sou i paguen tota la infraestructura de l'Ajuntament, n'hi ha gent que té que fregar moltes escales. N'hi ha gent que té que tindre la seva botigueta oberta 12 hores al dia. I aquesta gent el mínim que té dret és a saber en què se gasten vostès els diners. I potser a vostè li fa molta gracieta quan es diu als regidors que ja les contestaré el antes possible. Vostè està burlant-se dels regidors, però això no és problema meu. Quan se burla dels regidors, se burla de tota la gent del poble. Entonces me parece una poca vergonya per la seva part l'actitud que té. La pregunta és molt senzilla. Van a seguir burlant-se del poble o finalment van vostès a donar les factures als regidors per a que puguen fer la seva llavor, que és la de fiscalitzar l'acció del govern? O anem a tindre més Bárcenas o anem a tindre més coses d'aquestes? La pregunta és, i van vostès a seguir burlant-se del poble o van a tindre un poquet de vergonya?